Hola a tothom, la biblioteca tancarà aquest agost i tornarà a reobrir al setembre. Però per tenir alguna cosa per llegir durant aquest estiu hem pensat que estaria molt bé gravar i penjar una història. En aquest cas hem triat aquest llibre, que és el llibre de les faules, el podeu trobar aquí a la biblioteca. És un recull de faules de l'Albert Gener, però són històries i relats que fa centenars i centenars d'anys que s'estan transmetent de generació en generació i de manera oral. Simplement hi ha hagut autors que les han posat per escrit i és molt curiós doncs, això, saber o observar com any rere any s'han anat mantenint aquestes històries. Avui la faula que hem escollit és la de la granota i el bou i diu així. Una vegada hi havia una granota una mica carregada de pretensions que s'estava ben quieta entre els joncs que creixien a la vora de la seva bassa. No gaire lluny d'allí hi havia un prat d'herba verda i molt tendra. I la granota va veure-hi un bou que pasturava tranquil·lament. Només de tant en tant feia anar la cua per espantar les mosques i els tàvecs. La granota se'l va mirar i va dir: «Quin bou més gros! Es pot ben dir que és molt més gros que no pas jo». Al cap d'una estona se'l va tornar a mirar i encara li semblava més gros que abans. Però aleshores va tenir una idea genial i va exclamar: «Ara que jo, si vull, puc arribar a ser tan grossa com ell. No he de fer altra cosa que inflar-me». Tal dit, tal fet. La granota es va inflar i inflar i inflar, i és veritat que se la veia molt més grossa que abans. I va preguntar als seus fills, que feien capbussons a la bassa, si era tan grossa com el bou. Els seus fills, rient de bon grat, li van contestar que no, que ni de bon tros no era pas tan grossa com el bou. I una mica picada, la granota es va inflar més i va tornar a preguntar als seus fills si ja era tan grossa com el bou. «No, mare, el bou encara és molt més gros que tu». Què havien de dir els pobres fills? La granota, que es veu que era tossuda de mena i no volia desistir del seu intent, va fer un altre gran esforç, l'últim, per inflar-se encara més. Va ser un esforç de molta consideració, això no es pot pas negar. De fet, es va arribar a inflar tant que va rebentar davant l'esglai de tots els seus fills, pobrets, i de totes les altres granotes d'aquell veïnat. Res, que per les seves pretensions desmesurades, aquella granota hi va deixar la pell. I això que encara no havia arribat a ser tan grossa com el bou, que sense tenir notícia de la desgràcia a què havia donat motiu, continuava pasturant tranquil·lament pel prat d'aquella herba tan verda i tan tendra. I amb aquesta faula tan bonica esperem que passeu un molt bon estiu. Fins la tornada!